El Festival de Cinema de Crítica Social, el Protesta, aposta per l'eufòria de gènere com a temàtica protagonista del certamen en aquesta 7a edició. Amb la tardor arriba també les Vesprades de Centelles, on la cultura s'expressa a través de la música, el ball, el cant i les arts gràfiques. Espinelves torna a obrir les portes de la població amb el mercat artesanal i de quilòmetre zero que té lloc el primer diumenge de cada mes. El municipi de Seva acollirà una nova edició de la Festa del Bolet el pròxim diumenge amb més d'una cinquantena de paradistes. El Festival Internacional de Cinema de Crítica Social, el Protesta, arriba de nou a la ciutat de Vic per celebrar del 18 al 26 d'octubre la que serà la 7a edició. El certamen té per objectiu posar un granet de sorra per intentar transformar la societat a través de la gran pantalla. Per aquest motiu, enguany, es vol reflexionar sobre un tema que es troba a l'ordre del dia, l'home, la dona i el que aquestes categories signifiquen. És una temàtica urgent, actual i necessària. Nosaltres, com a Festival de Cine Internacional de Crítica Social, no som uns experts en la temàtica de gènere, però sí que posem el festival al servei de qui vulgui reflexionar sobre el gènere, i el que nosaltres farem durant 9 dies de programació és convidar experts sobre la temàtica que vinguin a parlar-nos de diferents temes al voltant del gènere. No obstant, també es tractaran altres temàtiques com la guerra de Síria, la crisi migratòria, l'augment de l'extrema dreta o el canvi climàtic. El film anomenat Forsama inaugurarà la 7a edició del festival, un documental que explica la vida d'una dona embarassada que va decidir quedar-se a Síria durant la guerra amb l'objectiu d'explicar-la. Precisament, Forsama és una de les 8 estrenes que es podran veure al Protesta. Com a organització fem un esforç molt gran perquè puguem fer estrenes i puguem passar pel·lícules que encara no s'han vist enlloc més, i bueno, com que és un esforç molt gran que costa, ho celebrem amb majúscules de que pugui ser així aquest any també. Forsama, que és la inauguració, és una de les estrenes. En total, el festival ha programat 43 projeccions, entre les quals 13 són llargmetratges i 28 en són curtmetratges. Però dels curts, només 10 estan a la selecció oficial que valorarà el jurat. Que hem aconseguit trencar totes les barreres i que el cinema també trenqui les barreres de la presó. I el Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, és membre del jurat i no sabem encara si podrà venir, però sabem que té els curts i que els està mirant. La Brigitte Vassallo, que és una escriptora i experta en gènere. L'Helena Soler, que és actriu i escriptora. L'Helena Subirà, que és membre de l'organització del DOCS Barcelona. I el Carles Furriols, que el tenim aquí, el Tati. Llarga vida a aquest festival. Reitero la meva felicitació que aquesta gent jove doncs tingui aquesta... Per mi la paraula seria inquietud de trobar noves formes de transmetre a la ciutadania doncs les realitats que estem vivint, no? I a través del cinema, doncs, què més, no? El Festival Protesta ofereix una àmplia programació d'activitats paral·leles, a més de fer-se sessions a Manresa, Barcelona i, per primera vegada, també a Girona. Arriba la tardor i amb ella les Vesprades de Centelles, on la cultura s'expressa a través de la música, del ball, el cant i les arts gràfiques. Un any més torna la millor clàssica, el jazz i el flamenc, en un festival que arriba a la seva 8a edició. El programa començarà el dissabte 19 d'octubre amb el concert de flamenc ofert per Anna Brenes i el guitarrista Toni Abellán, i s'allargarà fins al diumenge 27 d'octubre.
s'ha consolidat aquest cicle que arriba a les vuitenes edicions. Evidentment, al llarg dels vuit anys han passat propostes de tot tipus i enguany jo crec que hi torna a haver un cartell de moltíssima qualitat i que al llarg de dos caps de setmana amb quatre activitats doncs, la gent podrà gaudir de tipologies de música doncs, diferents. El que és més interessant doncs, és poder gaudir en el municipi de propostes interessants a l'entorn del jazz, activitats per menuts, activitats fetes per joves, activitats fetes per professionals i, en definitiva, doncs, que una oportunitat més per gaudir de Centelles. El diumenge dia 20 hi haurà el concert de joves intèrprets, aquest any amb els alumnes de l'Escola de Música de Centelles, del Consistori de Música del Liceu, de l'Escola de Música de Vic i de l'Institut Oriol Martorell. En el moment que va néixer Vesprades tenia molt clar que el tema d'arribar a tothom passava per poder treballar amb els alumnes i els pares de l'Escola de Música, i així ha set i així s'ha extès cap a altres escoles de música de la comarca i fins i tot, diríem, de la província. En el concert dels joves intèrprets, que evidentment l'apunt que ha fet l'Anna és exactament el propòsit de poder comptar amb els músics de l'Escola de Música d'aquí Centelles, hem anat ampliant, aquest any tenim fins i tot músics d'escoles de Barcelona, o sigui que anem obrint el ventall. El següent cap de setmana, 26 d'octubre, s'estrena La menuda flauta màgica, una adaptació de l'òpera de Mozart i la primera producció pròpia del festival. Fa molts anys que ho estem intentant i finalment aquest any podem portar una producció tan bèstia i tan gran com és una òpera de Mozart. A més, feta artesanalment, sí que ha sigut una miqueta complicat poder-ho lligar tot. I ara jo crec que tenim un concert, un plantejament fantàstic, amb els millors participants que ens podíem imaginar, amb molta il·lusió. La clausura serà el diumenge 27 d'octubre i enguany anirà a càrrec de Yadira Ferrer, cantant i compositora que presentarà el seu treball del jazz a la rumba. Espinelves ha tornat a obrir les portes del municipi a tots els visitants que han assistit al ja tradicional mercat artesanal i de quilòmetre zero que té lloc el primer diumenge de cada mes. Aquest diumenge el mercat ha obert les portes tornant a l'horari de matins de 9:45 a 2:45 del migdia. Durant tot el dia el mercat ha realitzat diverses activitats per nens i exposicions diverses per tothom. A banda, ha acollit una gran varietat de parades on es troben embotits de la comarca, joieria feta a mà o artesania, entre d'altres. El mercat d'Espinelves va néixer per donar valor afegit a les visites durant el cap de setmana al municipi de poc més de 200 habitants, sent aquesta una proposta que moltes persones, sobretot veïns de les comarques d'Osona i de la Selva, ja tenen fixada com habitual al calendari. La pròxima edició del mercat tindrà lloc el 3 de novembre i es farà una pausa per poder acollir la tradicional Fira de l'Avet al desembre. Ja estem en plena tardor i a Ceba ho saben. Aquest diumenge es fa la 22a edició de la Festa del Bolet i avui hem vingut fins a Ceba per parlar-ne amb l'alcaldessa, la Mariana Pineda, perquè ens expliqui què és aquesta festa i què trobarem en aquesta Festa del Bolet d'aquest diumenge. Mariana, gràcies per acollir-nos a Ceba. Per qui encara no ha vingut a la Festa del Bolet, expliquem què és aquesta festa. És una festa molt participativa, sobretot amb el comerç que hi ha al poble. Les parades, la intenció és que tothom del poble té parada amb tots els seus productes. Llavors, aquest any és la 22a edició, tenim 56 parades. D'aquestes 56 n'hi ha 3 o 4 amb bolets frescos. Llavors, com és tradició, és l'Ajuntament, en Planes Bones, fan el cuinat les típiques cassoletes de barreja de bolets, que oferim a l'Ajuntament. Llavors, tenim 7 o 8 artesans, en torner, plata, bé, hi ha tot cistells de vímet. És una fira molt, molt participativa, bàsicament gent d'aquí, però molta gent també que de fora. Hi pots trobar formatges, olis, de tot, vull dir... Per tant, no només és menjar, sinó que també, a part de menjar, hi haurà productes artesans fets, com cistells que deies, però també hi haurà xerrades i altres tipus d'activitats, oi? Exacte, hi ha dues xerrades de micòlegs de Catalunya que venen a fer una a les 9 del matí,
una sortida guiada i una a les 11:30. Llavors també els restaurants ofereixen menús amb bolets, va dels 15 euros als 30, depèn d'això. Llavors què més tenim? Tenim el quart concurs de la recepta de la biosfera del Montseny, que són plats elaborats per persones que es presenten, no? amb ingredients de la reserva de la biosfera, plats tradicionals, i això ja serà el quart any. Tenim també espectacles xaranga pels carrers, tenim una carpa on es fan tallers i xerrades, no ho sé. També teniu, per exemple, vaig veure el concurs de pes de cistells. Sí. Què vol dir això? Això hi ha uns nois que van voltant pel d'això i et demanen doncs, què pesa, per exemple, aquest cistell de nous. Vale. Si ho encertes, doncs tens un premi. I això pot ser nous, moniatos, o castanyes, o bolets, i has d'encertar el pes. És una mica divertit i agraeixo una mica la gent que passa per aquí. Situem una mica les parades, estaran totes per aquí al centre de Seva? Sí, correcte. Aquí a la plaça de l'Església hi ha l'exposició de bolets, de tota classe de bolets, dolents, bons, i també hi ha premis de presentació de bolets, no? Tant perquè és qui n'hagi collit més varietat o la millor presentació, hi ha diferents categories, i tot està exposat aquí a la plaça de l'Església. I llavors el que és el casc antic, el carrer de dalt, el carrer de baix, la Rocada, hi ha totes les parades, i el que és la plaça de la Creu, allà hi ha les del menjar. Està dividit per menjar i aquí a l'altre trobaries tot l'altre. Uh-huh. Està repartit, sí, casc antic. Uh-huh. Temes pràctics, per la gent que pugi amb cotxe, on es podrà aparcar? A l'entrada del poble ja està habilitat tota una sèrie de camps, que es pot aparcar sense cap problema. Aquí a Seva no hi ha problema d'aparcament, uh-huh. Vull dir que amb aquest, d'això no hi ha problema, estarà indicat, vull dir que no hi ha problema. I una pregunta que no agrada a la gent, però en cas de pluja hi ha alguna alternativa o no? No n'hi ha, perquè 56 parades, com hi ha aquest any, a part de que hi ha també passejades amb poni i carruatges, llavors també hi ha la Hípica Iriscar, que ofereix també passejades amb ponis, no hi ha espai per posar-ho en un lloc tancat. Per tant, hi ha algun any ens hi hem trobat, si plou molt sí que s'ha de suspendre, si no es pot anar aguantant. Esperem que faci bon temps. L'any passat, per exemple, va ser allò que ara plovia i ara no, i al final vau haver de tancar-la, no? Sí, perquè CECAT, la Generalitat, ens avisava de que hi havia perill de vent i perquè no volessin les carpes. I també m'agradaria dir, com a novetat aquest any, ja que estem tots posats i l'Ajuntament de Seva està posat amb l'eficiència energètica i tot pel clima, doncs farem fins ara el que eren les bosses que donàvem amb la cassoleta i tot, seran de paper, abans eren de plàstic, llavors els vasos seran reciclables, que els podran de retornar, llavors hi ha el que és el tovalló, la forquilla i tot el que donàvem, doncs també és tot orgànic i no, vull dir, intentarem doncs, que sigui el plàstic, no, és el que aquest any és com a novetat. I no ho sé, esteu tots convidats a venir diumenge, que crec que farà bon temps i podem gaudir-ho tot. Tema horaris de la fira, quan s'obre? S'obre a les 9 del matí i es tanca a les 7 de la tarda. Més o menys. Sí, quedem tot el dia per poder venir a Seva aquest diumenge. Exacte, sí, sí. Doncs, Mariana, moltes gràcies. Convidem tothom aquest diumenge a venir aquí a Seva i ens veiem ja l'any que ve. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Doncs els convidem a venir aquest diumenge aquí a Seva a la Festa del Bolet, aquesta 22a edició.